Doncs justament el que ara explicàvem, el vam conèixer i presentar tot just abans de marxar de vacances nadalenques i el recuperem aquest nou any 2024 amb moltes coses que explicar, justament. Cristian Fernández, com estàs? Molt bé, com va això? Superbé. Sí? Hi ha moltes ganes de tornar aquí, estar amb vosaltres també, i de començar l'any també. Que bé, doncs encantadíssims de que ho facis, que ens acompanyis. Sí. I abans t'he preguntat a fora, què, molts accessos? Bueno, I inclús t'has ofès una mica, sí, Cristian? Dius, però... jo. Sí, alguns sí. Hem de reconèixer que sí, que no hem de ser superherois i també ens hem de permetre relaxar, no? No hem de sempre estar a pinyon, però sí, algun excés, algun quilet hem agafat, però bueno, després ara per això comença l'època ara d'agafar el bon ritme i de tornar amb els hàbits i cap problema. Tampoc cal que ens sentem massa culpables, no? O què? Ho dic per no afegir-hi més pes, la cosa. No, clar, hem de posar acció, hem de posar acció, dir, bueno, doncs mira, he fet aquests accessos o hi ha hagut aquests events i, bueno, doncs ja està, ara tornem a la rutina, ja ens hi tornem a posar, però clar, avui podem parlar de veure com ens hi podem posar d'una bona forma, no? També, perquè a vegades la gent està perduda i donar alguns consells, alguns tips de nutrició, d'exercici físic, doncs poden ser també superimportants, no? Per aquesta època. Sí. Recordo que en aquella primera secció abans de festes vam parlar de com afrontar aquestes festes nadalenques, de fer-ho de la millor manera possible, nutricionalment parlant, i avui sí que ja això encarats una mica a recuperar allò que hem perdut durant els dies de Nadal, És això. Sí. Per on comencem, Per on comencem, Cristian? Doncs, bueno, podríem començar per plantejar en quin punt estem ara, no? En quin punt estem i què volem fer, no? Què volem fer amb la nostra salut, amb la nostra salut principalment, que és el més important, i a partir d'aquí, doncs, com plantejar el que és la part nutricional i la part d'exercici físic, no? La part de moviment. Sempre adaptat i personalitzat hauria d'estar, no? Però, bueno, donarem uns consells generals perquè la gent, doncs, els pugui posar en marxa, si vol, i notar ja canvis, no? Canvis en la seva alimentació, per exemple. Ostres, que bé. Sí. Un d'ells, per exemple, doncs, seria replantejar què estem fent amb l'alimentació, no? Ser conscients del que estem fent, quantes ingestes estem fent, si estem menjant més quantitat de la que hauríem de menjar, per exemple, i dintre d'aquests aliments que estem menjant, doncs, quins són més saludables o no, quins ens ajuden per mantenir un bon estat de salut i quins ens estan empitjorant, no? Que potser tampoc som conscients realment. És a dir, intentar posar més atenció a allò que mengem. Exacte. No? Que a vegades tots entrem en aquesta dinàmica, ja m'hem parlat altra vegada, que entrem en aquesta dinàmica de menjar de pressa, de menjar qualsevol cosa, menjar de peu inclús en moltes ocasions, menjar a peu d'ordinador, com aquell qui diu, i hem de ser conscients, no? A vegades és valorar allò que mengem, allò que ingerim, i posar-hi valor. Exacte, sí, i saber doncs, que a vegades hi ha moments doncs, que has de, com has dit tu, davant de l'ordinador, i també m'ha passat a vegades que en 2 minuts he d'agafar i prendre qualsevol cosa, però això no significa que hagi de menjar alguna cosa que sigui malsana. També podem fer preparacions o segons quins plats, o snacks també, a mig matí o a mitja tarda, que puguin ser saludables, que no ha de ser sempre orientat a lo ràpid, ha de ser dolent. No, a vegades no. Pots agafar un grapat de fruits secs, per exemple, una peça de fruita, uns tomàquets cherries, uns cruditers també. Vull dir que hi ha diferents opcions també, no? Per anar-hi, per exemple, quan fem snacks, o si anem molt de bòlit i hem de menjar alguna cosa de pressa i corrents, a vegades, doncs, sempre l'estructura, que ara ho parlarem, que jo recomano sempre és intentar ingerir verdura i proteïna. O sigui, mai falti aquests dos nutrients, aquests dos grups alimentaris serien els principals. És on hi ha més nutrient, més aport de nutrients, que és el que el teu cos necessita, sobretot són nutrients, més que després calories buides o energia. Llavors, doncs això que et comentava, per exemple, no? A vegades si vas molt de bòlit i has de preparar qualsevol cosa i tu has de menjar ràpid, doncs en comptes de fer-te o agafar qualsevol cosa preparada, doncs podries agafar un pot de judías verdes, no? I de mongetes verdes i cigrons, per exemple, no? I mira, tu barreges i tu menges, i ja està. Potser no és el més apetitós, però és realment el més saludable que pots ingerir, i no has de calentar res, no has d'emportar a la cuina. Simplement agafes un pot, l'altre el barreges, poses una miqueta d'oli, la sal, condiments, si vols tenir espècies o condiments, i tu menges i ja està, per exemple. Clar. Això vol dir que podem triar un menjar
que ja estigui, no sé si la paraula és precuinat o elaborat. Sí, no? Però en aquest cas... Però saludable, clar. Clar, sí, no està processat, o molt processat, també. També jo parlem, si de cas, un altre dia dels diferents tipus de processament que hi ha, no? Que gairebé tot el que hi ha al supermercat és processat, no? Excepte la fruita i la verdura, però tot el més, sempre que vingui envasat o amb una etiqueta, vindrà mínimament processat. Clar. Però també hem de saber distingir dintre d'aquests processats quins aliments són saludables i quins no, també, no? Gairebé tot el que ve amb llauna en pot de vidre sol ser saludable. Ostres, també, per exemple. Val. Hem de mirar, evidentment, clar, però si és una verdura i ja ve, per exemple, amb una llauna de vidre, això és una bona opció. Després has de plantejar quina proteïna hi posaràs, per exemple, en aquell plat. Val? Llavors, si vols, per exemple, et vols cuinar algú de carn, per exemple, blanca o vermella, també no hi ha cap problema, algú de peix, algun ou també, o pots tindre ja un ou preparat, no? Alguns ous dur preparats a la nevera perquè no hagis de cuinar, o també el que he dit abans, una opció de ja tindre precuinada una llegum, no? Una llegum també de pot, també cap problema. Ho barreges amb una verdura i ja tindries una opció molt ràpida, per exemple, de poder dinar o sopar d'una forma ràpida, però saludable també. Sí. Perquè, diguem, aquest objectiu principal i el màxim consell és justament això, que els àpats composin, què deies, han d'estar composats per hidrat, proteïna. Bé, explica'ns-ho tu, sisplau, jo volia introduir-ho, però explica-ho tu del tot, sisplau, Cristian. Hi ha hidrat de carboni, hi ha proteïna, i hi ha, que seria hidrat de carboni, proteïna i greixos. I greixos, val, sí. Què passa? Que dintre dels hidrats de carboni hi ha diferents tipus d'hidrats de carboni. Les proteïnes, anem a començar per lo més important que jo considero. La proteïna, per mi seria la proteïna. D'acord. Després vindria el greix i per últim vindria l'hidrat de carboni. Sí? El greix per davant de l'hidrat? Sí, per mi sí. Ostres! Sí, totalment. Perquè jo el que busco és que la persona, tenim una biologia, estem dintre del cos i hem d'entendre com funciona aquesta biologia i els nutrients que tenim dintre, els nutrients que necessita el cos. Llavors, normalment ens han venut una mica la moto a nivell social de dir, el més important és primer l'hidrat de carboni, no? Segurament, després la proteïna i per últim, doncs els greixos, no? Hem de controlar que siguin saludables o no. Però realment on hi ha més aport de nutrient, com he dit abans, i és més necessari, és el tema de la proteïna primer. No? Després el greix i després l'hidrat de carboni, però aquí l'hidrat de carboni també hauríem de veure en funció de cada persona quin tipus d'hidrat de carboni hem de portar, no? Hi ha hidrats de carboni més complexes o més simples també, no? Aquests simples doncs, ja són els sucres, els que hauríem d'evitar, no? Però començant per les proteïnes, directament, doncs, carn blanca seria perfilament, per exemple, algú de carn vermella també, no abusar, però bueno, un o dos cops a la setmana carn vermella també podem prendre, sense cap problema. Peix blanc, peix blau també, els ous també és la millor font de proteïna també que tenim, i després tindríem les llegums també, que són super també molt bones també com a font de proteïna, i en aquest cas també com a font de proteïna vegetal també. I a més hi haurien també els derivats de les llegums també, no? Per aquelles persones que vulguin provar diferents opcions proteiques o que siguin, per exemple, vegetarians o vegans, doncs també, no? Seria el tofu, seitan, tempeh, soja texturitzada, que són derivats de les llegums. Així doncs, el nostre plat principal ha d'estar composat sobretot per proteïna, sobretot, és a dir, ha de contenir proteïna, vaja. Jo sempre el que miro és on està la proteïna en aquesta ingesta, no? I m'asseguro que en cada ingesta que faig al llarg del dia, sobretot, per exemple, esmorzar, dinar i sopar, que hi hagi alguna font de proteïna, perquè realment és el nutrient que el nostre cos necessita per mantenir la nostra composició corporal, per mantenir els nostres músculs també. Necessitem aquest bon aport de proteïna, perquè la proteïna dintre de proteïnes hi ha aminoàcids, i necessitem aquests aminoàcids perquè el nostre cos funcioni correctament, i perquè tinguem una bona composició corporal, que no ens falti, que no tinguem més greix que múscul, sinó que tinguem sempre una bona quantitat de múscul i el puguem mantindre. Tot i que fem més o menys exercici físic, mantindrà el nostre estat de múscul és superimportant.
proteïna, verdura? Clar, proteïna, després hi hauria, com hem dit, el greix també, veure quin tipus de greix afegim, però aquí el greix doncs hem d'anar amb cuidado, si hem de perdre pes, per exemple, en aquest cas, de no posar-hi molta quantitat, perquè és el grup alimentari més calòric. Diríem que un gram de proteïna i un gram d'hidrat de carboni té 4 calories, però un gram de greix té 9. Té 9 calories, més del doble. Llavors és molt saludable, és molt necessari tindre un aport de greix a la nostra alimentació, però hem d'anar amb cuidado, sobretot si hem de perdre pes, de no posar-hi en excés. Llavors un rajolí d'oli d'oliva doncs seria una bona opció. Un altre dia podem posar dintre d'una amanida, per exemple, doncs uns fruits secs, o l'aguacate, per exemple, també. Dintre de la carn vermella hi hauria una mica de greix, o del peix, el peix blau també hi hauria una mica de greix. Vull dir, agafar aquest tipus de greixos saludables a través de l'alimentació, però no en excés, no posar un gas d'oli... No, s'entén. Sentit comú, sempre aplicant el sentit comú. Sapiguem només això, que un gram de proteïna o un gram d'hidrat de carboni té 4 calories, mentre que un gram de greix té 9 calories, té més del doble. Sabem que és saludable, són nutrients que necessitem també, perquè el cos... clar, tu quan menges greix, tu necessites menjar greix sobretot, hem dit la proteïna pel múscul, no? Doncs pel greix seria per regular el teu sistema hormonal, per exemple, les hormones, que no només tenen les hormones les dones, que també els va molt bé, però també pels homes. Pel nostre cos també, com hem dit, la biologia, com funciona, necessitem regular aquest sistema hormonal, llavors amb un bon aport de greix, en aquest cas, saludable. Però l'únic és aquest detall, que és important, que a vegades se m'ha criticat molt per ser una mica radical en dir no a certs greixos, però no en certs greixos, sinó en la quantitat de greix. Ojo, que si has de perdre pes o estàs amb sobrepès, posa-hi, però amb menys quantitat. Però igualment n'has de posar, que a vegades es feien dietes als anys 90, no? Es demonitzava les greixos, diuen dietes con 0 grasses i totes aquestes coses. I quin problema hi havia? Que després la persona podia començar a perdre, però després no perdia pes, no? Per què? Perquè el seu sistema hormonal no estava equilibrat. Llavors ja no ajudava. Llavors, bueno, tindre en compte de posar la proteïna, com hem dit abans, de posar una miqueta de greix, i després ja entraríem al tema de l'hidrat de carboni. Aquí ja sempre l'hidrat de carboni anirà en funció de l'exercici físic que fem, del moviment, perquè l'hidrat de carboni és sobretot... és com només dona més energia, sobretot l'hidrat de carboni complexa, com l'arròs, la patata, la pasta també, aquest tipus el pa, arròs, pasta, pa, patata, són hidrats de carboni complexes, que els necessitarem si fem més o menys exercici, però si jo aquella setmana no m'he mogut gaire, doncs l'ideal és no posar-hi tanta quantitat. No caldrà que... Clar, que el plat, en comptes que hi hagi la meitat del plat, per exemple, m'invento, no? Que la meitat del plat, en comptes que sigui un plat de pasta o d'arròs o molta quantitat de pa, doncs posar-hi menys quantitat, però per no passar gana i per aportar més nutrients, podríem aportar un altre hidrat de carboni, que potser la gent no coneix gaire, que és la verdura. La verdura també és un hidrat de carboni. Però és un hidrat de carboni que té molta més aigua, té molta més fibra, que també sacia més, i té moltíssims nutrients. Llavors, moltes persones que han de perdre pes també, o ara en aquests excessos, què podem fer? Doncs en comptes de continuar ingerint arròs, pa, pasta, patata, en aquestes quantitats més grans, reduir-la i per no passar gana aportar, o el que hem reduït, posar-hi més quantitat de verdura. D'aquesta forma ens quedarem molt més saciats i molt més nutrits. Llavors, clar, aquesta combinació, fixa't, de la verdura que he dit ara, amb el que havíem dit abans d'aportar una miqueta de greix i amb un bon aport de proteïna, aquest combo és l'ideal per tindre un bon estat nutricional. En funció de l'exercici físic que facis o que vagis a fer, et posaràs llavors més quantitat d'hidrat de carboni complexa, com aquest pa, pasta, arròs o patata. I el que evitaríem, que ja directament ja quasi ni parlo, perquè per mi és evident, però potser per la gent no, són hidrats de carboni simples, no? Tot el que sigui sucres o derivats de les sucres. Pastissos i aquestes coses. Aquests porten 2 nutrients que són els pitjors, que és els sucres, la bolleria, les galetes, tot això porta els sucres que hem parlat, però també porten greixos de la indústria alimentària que són també molt perjudicials. Llavors, porten el combo perfecte per pujar de pes, per acumular greix, per acumular un greix que sobretot és més un greix visceral, també, un greix que recobreix també els òrgans interns, que és el més perillós que hi ha de tots. Sí. Aquesta composició de plat, diguem així, d'àpat, ha de ser indiferent matí, migdia o nit, o l'hem d'adaptar?
A vegades aquesta llegenda també, no? Que per sopar no pots sopar massa, no pots sopar hidrats, no pots sopar no sé què... Això ja ho hauríem de personalitzar, no? Val, més o menys. Persona. Però més o menys jo faria més o menys el mateix. A l'hora de dinar, a l'hora de sopar, fer el mateix i buscar, per exemple, un bon inici seria buscar la meitat del plat doncs, que és una bona quantitat de verdura, val? Un quart, més o menys, o una miqueta més de proteïna i el de més doncs, hauríem de posar, per exemple, doncs, una mica de greix o posar-hi també després la peça de fruita o un iogurt, també podem parlar de posar alguna cosa extra com seria un postre, però que aquest postre també sigui saludable, perquè entre els postres doncs, hi ha moltes opcions i gairebé totes les opcions són també, doncs, porten el mateix que hem parlat abans, sucres, i posen sucres perquè siguin més dolç, les papil·les gustatives, no? Que tinguin més gust, i també aquest greix, no? També aquest greix que tampoc és tan saludable. Llavors, opcions directament, ja t'avanço que les opcions més saludables que hi ha de postre seria o bé una peça de fruita o bé un iogurt, per exemple, no? Un iogurt natural, directament, no? D'acord. Sí, llavors, doncs això, més o menys fer una configuració en la que la meitat del plat, una miqueta més, hi ha una bona quantitat de verdura, una mica d'arròs, pa o patata o pasta, doncs podria ser una opció, però també sempre, com hem dit, en funció de l'exercici físic que fem i la bona quantitat de proteïna també que hi hagi, no? Combinar aquesta proteïna al llarg de la setmana, no sempre quedar-nos, per exemple, amb pollastre, cada dia pollastre, no. Anar variant, doncs, carn blanca, carn vermella, peix blanc, peix blau, l'ou també, i sobretot també fer un bon ús de les llegums també, que a vegades hi ha gent que pren poques llegums i també és una bona opció. Clar, o també estem acostumats, crec jo a vegades, les llegums, les llegums guisades amb greix, etc. I en canvi les llegums també tenen un ampli ventall d'elaboracions, en amanides, exacte, introduir-la, com hem dit, ara potser no ve tant d'ús amb el fred que fa, però també és una bona opció d'incluir-les amb més quantitat de verdures, simplement, i no posar-hi càrnics processats com el xoriço i aquestes coses dintre, que aquestes els cocidos i aquest tipus de coses. Exacte, això ja has de ser conscient que és més calòric perquè té més quantitat de greix, també té carn que és processada també, i llavors doncs també tampoc és una bona opció. És una bona opció si la fas habitualment, o sigui, puntualment, no? Però clar, al final també has de tindre en compte. La base de l'alimentació hauria de ser, com hem parlat abans, no? Tindre una bona quantitat de nutrients i de fibra a través de la verdura, un bon aport de nutrients també com la proteïna i també veure quin tipus de greix hi poso dintre, val? Però doncs, com hem dit abans, en funció de si hem de perdre pes o no, doncs l'haurem de restringir una miqueta més. I tant. Sí. Aquest seria un bon pronòstic, un bon plantejament de posar atenció a allò que mengem, que, com deia, moltes vegades, pel que sigui, no hi posem l'atenció que correspondria. Aquest bon hàbit de començament d'any seria això, posar atenció a allò que mengem, però si volguéssim perdre pes, Cristian, ara allò com a pronòstic de nou any, l'accés del Nadal, vull perdre pes. Quines recomanacions fem? Doncs aquí, semblants a la que hem dit, però jo miraria de complementar-ho també amb exercici físic, però en quant a alimentació, buscar Clar, venim ara d'una època on hi ha hagut més excessos, el nostre estómac potser està més dilatat, aquest volum gàstric que tenim ara, tenim com més gana inclús, no? Perquè l'hem dilatat, i les papil·les gustatives també doncs estan buscant... On fire. Clar, on fire, estan buscant també, doncs continuem, ara et prens una amanida i no et sap a res, no? Perquè vens d'un patró que has de tornar a restablir, no? Llavors, també veure de quina forma estructuro les meves ingestes, no? I anar reduint una miqueta més aquest volum gàstric primer, val? Sobretot hem de perdre pes. Llavors, si estem fent 5 ingestes, doncs potser començar ja a canviar, fer 3 ingestes, 3 bones ingestes per no passar gana, però fer 3 ingestes millor que 5. Podria ser una opció, però també depèn, perquè hi ha persones que venen amb molta gana i tenen molta ansietat per menjar, ansietat a dolços, llavors potser aquestes persones hem de fer una altra estratègia, val? Però així, per donar recomanacions una mica generals, hem de mirar que la nostra alimentació es basi més en proteïna i verdura, com hem dit abans, i posar-hi una miqueta de greix, val? Però molt poc greix. Però aquí sí que hauríem de reduir, o sigui, eliminar completament el que és els sucres, tot el que hem parlat d'hidrats de carboni més simples, i els hidrats de carboni complexes, si no fem exercici físic, o inclús si en fem, jo de moment també els trauria d'entrada, els substituiria per una bona quantitat de verdura, però és que no passa res si fem un bon plat, un bon bol, prefereixo que ens quedem saciats amb això i amb un aport de proteïna, i assegurar-nos que sigui en totes les ingestes, en totes les ingestes, fer, per exemple, esmorzar, dinar i sopar, que a vegades molta gent
on també falla molt és com poso la proteïna, la verdura a l'esmorzar, no? A vegades sona com molt complicat, no? Sí, culturalment és com... Clar, culturalment aquí no, però altres cultures fan uns ous ferrats o uns ous, per exemple, i ja està, no? Per exemple, i es queden bé. Doncs la idea seria aquesta, potser mirar de posar-hi alguna de proteïna en verdura, per exemple, un iogurt, ara hi ha iogurts proteics, per exemple, o un iogurt, per exemple, i posar-hi una miqueta de flocs de civada, si vols, val? I després posar-hi, doncs, pots posar una miqueta de pernil, per exemple, un ou dur, sí? Aquestes fonts de proteïna també, i barrejar-ho amb una mica de verdura. Verdura, doncs, per exemple, uns tomàquets cherries. Podria ser uns crudités també, val? Que sembla que no, doncs potser no és la millor opció, no, però jo sempre dic, no és el que a tu t'agradi, sinó és també què li senta bé al cos i dir, escolta, jo amb aquesta ingesta quin missatge li estic donant al cos? Sempre, no? Quan tu vas a menjar i amb el que tens davant del plat dir, amb el que tinc, quin missatge li dono al cos quan jo mengi això, no? Li estic donant un missatge per continuar amb el mateix pes, per continuar pujant, per continuar baixant. Quin és el missatge, no? Llavors, també fer aquest gest, aquest moviment mental, no? De dir, quin missatge li dono ara menjant-me aquesta galeta, ara a mig matí. Realment val la pena això? A nivell gustatiu sí, no? Seran 2 minuts de plaer, però després tot el temps que estarà per dintre i tot això que et costarà, sobretot si has de perdre pes, en aquest cas estem parlant, doncs clar, hauríem d'evitar-ho. Llavors, com a consell resumint, seria introduir més quantitat de verdura, desplaçar el que és hidrats de carboni simples i els complexes també, llavors més quantitat de verdura, aportar una bona quantitat de proteïna, mirar de fer-ho en esmorzar, dinar i sopar. Després, si tenim alguna més de gana, mig matí, mitja tarda, podem fer alguns snacks, però que siguin uns snacks també més saludables, el que hem dit abans. Escolta, torna a agafar uns crudités també. Torna a agafar unes lonxes de pavo o de pernil, per exemple, també, un iogurt, una peça de fruita, segons com tampoc aniria gens malament, un ou dur també pots tornar a agafar. Llavors pots agafar aquest tipus d'aliments com a snacks puntuals també. Podries agafar un grapat també de fruits secs, però tampoc t'hi passis perquè hem comentat que és greix i el greix és més calòric, però també el pots agafar sense cap problema si tens gana. Això et traurà realment més la gana que menjar-te una galateta, perquè aquesta galateta realment està pensada perquè salti els mecanismes de sacietat i perquè continuïs menjant més i més i més. Llavors també, doncs ja, això, primer la dieta comença al supermercat, què t'emportes a casa també, i a partir d'aquí fer un bon acopi de verdura, de proteïna i anar menjant aquestes ingestes. Això seria com a la part nutricional de com ho hem d'anar fent, no? Quan necessitem perdre pes, Cristian, hem de pensar en dieta estricta i m'explico, és a dir, mentalment hem de pensar, no, ara faré dieta, ara estaré una temporada de gener fins a març, faré dieta. No m'hi posaria. No, la mentalitat ha canviat ara ja, no? Segurament que si vens d'una... És més com a hàbits. Aquí vaig. És que hem de procurar de fer hàbits, perquè si no la persona que ve molt estricta, ve a la consulta i la veig així molt... Dóna una dieta que em posaré, no? Modo verano o modo tal. O modo ara, a canvi nou any. Aquesta persona normalment ja ho torna a deixar després, per una dieta molt estricta, li costa, s'està restringint molt, realment està lluitant contra els seus hàbits que té, que són malsans, però l'està lluitant com de cop, no? I d'una manera molt forçada. Llavors, clar, genera com una tensió. Imagina't que fer dieta a vegades ho comparo com una corda, no? Que hi ha d'haver una tensió, sempre hi ha d'haver una mica de tensió, no? En aquesta corda, però mai l'has de tensionar tant com que es trenqui. Trencar seria deixar de fer dieta en aquest cas. Llavors jo miraria més d'introduir certs hàbits, com hem parlat, o com vam introduir l'altre cop, no? Vam parlar l'altre cop de dir, potser és més interessant veure, per començar, canviar només un esmorzar, però els esmorzars que estic fent, a veure de quina forma incorporo més verdura i més proteïna, menys hidrat de carboni, només canviant això ja pot generar un molt bon impacte, no un impacte en 2 setmanes, però a mig llarg plaç és un impacte molt saludable. I clar, com l'hauràs fet, hauràs generat un hàbit, després ja el tindràs integrat. Llavors jo prefereixo que la persona que ara estigui pensant en com treure's aquests quilos ràpidament, doncs que no ho torni a fer, perquè potser és una persona que ho fa habitualment en segons quins moments. Entres en un bucle aquest negatiu, no? M'aprimo, efecte rebote, no? Si es diu així, no? M'aprimo, m'engreixo, i sempre estem així, no? Que això, per la gent que ens pugui estar escoltant i ho hagi fet habitualment, avisar-los de que
com hem dit abans, el cos és biologia i funciona d'una manera. Nosaltres tenim unes reserves de greix, que són les que volem perdre, però que es diuen adipocitos. Aquestes reserves, doncs imagina't que hi ha, m'invento, a vegades ho dibuixo amb un paper perquè la gent, no, i dibuixo unes quantes, no? Dibuixo, per exemple, 5, 5 boletes on s'acumula greix, no? Això s'engreixa, no? Doncs fa més gran, les reserves de greix, aquests adipocitos, quan tu t'engreixes es fan més gran, i quan t'aprimes es fan més petits. Genial. Però això seria la fase, no? Tu els tens grans, aquests adipocitos, aquestes reserves de greix els tens grans, i tu t'aprimes, fas una dieta més estricta i van baixant. I tu perds pes, tu estàs genial, tu estàs molt content. Però clar, quan no has perdut aquest pes amb hàbits i tornes a menjar el que tu volies, el que tu feies abans, aquestes reserves, aquests adipocitos tornen a engreixar-se, no? Tornen a acumular greix. Però hi ha una cosa que la gent no sap, que és que s'acumulen de nous. Es generen nous adipocitos i ja no tornen a desaparèixer. O sigui, tu tens unes boletes on s'acumula greix i es van reduint, però quan tu tornes a engreixar, no és que només augmentin les boletes de greix, aquestes reserves, sinó que s'acumulen noves, es generen noves i no es perden mai. Llavors, per això, la persona que fa sempre dieta, per pes, torna a engreixar i torna a fer dieta, cada cop li costa més, perquè té més reserves d'adipocitos. Llavors, això és important, que a vegades la gent no ho sap i que ho tinguis en compte. Escolta, no baixar i pujar de pes sempre, sinó mira-ho d'enfocar-ho ja d'una manera ja més saludable, ja de per vida. O sigui, per què has d'estar jugant sempre amb això, no? De pujar i baixar. Fes una forma en la que puguis mantindre uns hàbits i en algun moment, evidentment, et pots passar una miqueta, pujar 1 quilo o 2, però ja ser conscient d'on estàs i tornar amb els hàbits correctes, no? Així doncs, hauríem d'afrontar aquest nou any amb la intenció i l'objectiu de millorar els meus hàbits alimentaris, d'anar cap a una alimentació més sana i uns bons hàbits alimentaris, que no pas el fet de ara faré dieta. És a dir, hem d'anar cap aquí. Clar, també suposo que ja és lògic, no? Si tu vens d'uns mals hàbits alimentaris, diguem-hi així, i doncs en cert punt comences ja a vigilar què menges i a aconseguir aquests bons hàbits, hi haurà una reducció de pes. Sí, hi haurà per força. I a més més saludable, perquè ho perdràs d'una forma més natural, més interioritzada. El cos anirà baixant d'una forma més natural, que és el que jo proposo sempre, el que faig, la meva estratègia a les meves consultes, no? Sempre busco que la persona baixi d'aquesta forma. Evidentment, quan una persona també porta molt temps amb uns hàbits diferents, que són malsans, i ha de fer uns hàbits nous, això genera un canvi, no? També hi ha una mica d'estrès en aquest punt que hem de canviar uns aliments que abans estàvem molt acostumbrats per uns altres. Aquest tipus de tensió hi pot haver-hi, però sempre, per exemple, a la consulta, jo sempre ho personalitzo d'una forma que sigui el més aquest canvi, aquest procés dels mals hàbits als nous hàbits, d'una forma més saludable i més fàcil, més natural, que a la persona no li costi. Clar. Això també, hi ha com processos, segons on estigui la persona, identificar el seu punt de partida i a partir d'aquí ja anem definint perquè a poc aquest volum gàstric vagi baixant, però que no passi gana, i aquest tipus de coses, que no li costi també. I la gana emocional? Cristian, existeix realment la gana emocional? Allò de menjo perquè estic nerviós, menjo perquè estic patint, menjo perquè... Això existeix, eh? Sí, totalment. Hi ha dos tipus de gana o d'ansietat, com vulguis dir-ho. Una és fisiològica i l'altra és l'emocional que tu em comentes. La fisiològica és quan el cos realment et demana aliment o un tipus d'aliment realment perquè li falta un nutrient. Llavors, clar, si no estem ben nutrits, per exemple, si no tenim una bona estructura d'alimentació, no hi ha una bona nutrició dintre amb el que ingerim, pot ser que tinguem, per exemple, un dèficit de crom, m'invento, hi ha un dèficit de crom, d'un mineral, i el cos demani xocolata. I demana xocolata, però el demana per un tema fisiològic. Llavors, si tu reomples o fas una nutrició, estàs més ben nutrit, no tindràs aquest problema. Però després hi ha un tema emocional, que és com una vàlvula d'escape, no? Com una via d'escape, per ansietat o per estrès o pel que sigui. La gent ho deriva, per exemple, a vegades amb el tabac o amb l'alcohol o amb l'alimentació, en aquest cas. A mi m'encantaria que la gent ho derivessi més per l'exercici físic. Això seria una eina, ja genial, és la més top. Però en aquest cas, clar, quan és emocional, hem d'entendre que és per una via d'escape, per una vàlvula, i el primer que hem de fer és el que t'he dit abans, mirar, sobretot, que l'estructura d'alimentació sigui correcta. Si tu ja tens una estructura d'alimentació, si ja tens tots els nutrients que el teu cos necessita, serà més fàcil afrontar aquestes ansietats a dolços o a salats o a segons quins aliments, perquè ja el cos ja et donarà el senyal que està més nutrit, està ben
més saciat, no? Llavors, el primer, abans d'afrontar-ho d'alguna forma o de treure-ho directament i d'estar com evitant aquest aliment, lluitant contra això, que a vegades és un tira i fluixa que a vegades doncs, no acabes guanyant, com hem parlat abans d'aquesta dieta estricta de fer-la en 2 dies, és més, primer, escolta, doncs el meu cos l'he de sanar, l'he de reomplir realment d'una bona estructura d'alimentació i a partir d'aquí afrontar aquest factor emocional serà molt més fàcil. Clar. Ja. O inclús intentar solucionar el factor emocional, suposo, no? Clar, bueno, que també. És a dir, solucionar, clar, anar a sanar allò que emocionalment em preocupa perquè no hagi de recórrer al menjar per poder solventar-lo, no? Exacte, sí. És un punt clau. També. És fer una autoobservació teva de dir, bueno, jo per què realment estic posant-m'hi amb el menjar d'aquesta forma tan impulsiva, per exemple, o que m'està fent mal, no? Realment, llavors és tu també fer aquest gest, no? Però després, com afrontar-ho, a vegades és més difícil si realment t'estàs menjant una alimentació que no està ben estructurada, que tens més dèficits de nutrients. Llavors, per altra banda, també el cos t'està demanant aquell aliment, no des d'un lloc només emocional, sinó també fisiològic. Llavors, es junten 2 punts molt difícils d'afrontar. Quan el fisiològic ja el tens cobert, ja el tens ben establert, doncs llavors l'emocional pot ser ja més fàcil d'afrontar. Però, evidentment, veure on està l'arrel, aquí ja és el millor, no? És l'ideal. Estic convençut, Cristian, que a consulta et deu tocar fer de nutricionista, que és la teva carrera, però també una mica de psicòleg, em fa l'efecte, no? Bueno, més. A vegades, clar, jo recopilo la informació, no? I recopilo la informació, però de la informació que recopilo a la primera visita, molts cops, un 20% és coses d'alimentació, però després és estil de vida, els hàbits, quina feina té, quins horaris té, si té fills, si no té fills, tot això al final també és el que generarà una millor o pitjor adaptació no a la dieta, sinó als bons hàbits que la persona ha d'introduir també. Llavors per això sempre recomano que els hàbits que els apliquem, però els generals, però sobretot si podem permetre'ns fer una nutrició més personalitzada, doncs sempre és el millor, no? Tindrem, o sigui, serà 100% assegurat que anirem bé. L'aigua? Hem de beure tanta aigua com sempre s'ha dit? Sí, sempre ens han posat allò del litre i mig, dels 2 litres, no? Els 8 gots d'aigua, també. I un cop vaig sentir, no sé si és cert o no, vaig sentir que tot era una maniobra de màrqueting d'una gran marca d'aigua embotellada que deia que s'havia de beure 2 litres al dia. És cert? És a dir, fa falta beure tanta aigua com sempre ens han dit que hem de beure? És que aquí hi ha segons quins punts, perquè, com et diria, la persona... si té ben regulat el mecanisme de sacietat, en aquest cas de l'aigua, no? Si el cos normalment ja és savi, ja ens demana aigua o no. Realment, quan ja ens demana, ja estem una mica deshidratats. I una cosa que podem veure és l'orina que fem, quan anem a orinar, doncs el color de l'orina ja ens identifica si estem hidratats o no estem suficientment hidratats. Si és una orina més groga, més fosca, doncs és que estem més deshidratats i hem de beure més aigua. Però si està més transparent és que estem ben hidratats. Llavors aquest ja és un punt, per dir, estic suficientment hidratat o no? Hauria de beure més aigua o menys aigua, independentment de la quantitat que ens digui la gent, no? Això un primer punt. I després, home, jo recomano beure suficient aigua. Hi ha molta gent que no beu aigua. Jo tinc molta gent a consulta que realment no beu aigua. O el que beu són altres begudes que estan desplaçant l'aigua. Llavors, primer, què estàs bevent? Primer has de beure aigua. Després, si vols beure algun dia un refresc 0% o una miqueta de qualsevol cosa, però que mai em desplaci el consum d'aigua. Això és molt important. En quant a quantitat d'aigua, també anirà molt en funció de la persona. Si la persona està ben hidratada i té el punt de sacietat, en aquest cas, ben regulat, no hi hauria cap problema en que begui, per exemple, 1 litre o en begui 3, perquè el seu cos ja li està demanant. Inclús en nutrició esportiva és un tema que sempre ha estat molt a la vista, no? Dius, escolta, aquest esportista, quina quantitat d'aigua ha de prendre realment exactament en aquesta prova o com... I al final s'ha vist que els estudis més recents el que diuen és que sigui a demanda, quan el cos li demani, i ja està, i punt, no? Llavors, una mica fer el mateix, però també és veure en quin punt de partida està la persona i, sobretot, si fem una dieta, sempre és important també incorporar una miqueta més d'aigua, ja, doncs per això, per hidratar-nos més, perquè també estem en un punt, si per exemple hem de perdre pes, en el que eliminarem més toxines, aquestes toxines que hi ha als òrgans sortiran
el que és al torrent sanguini, i llavors hidratant-nos amb més hidratació també ajudarem a evacuar i eliminar aquestes toxines. Llavors jo recomano, per exemple, tirar 1,5 litres o 2 litres sense cap problema, però tampoc ens obsessionem. Això és la clau, no allò forçar-se allò fins allò 20 més que de beure 2 litres i encara que me'ls posi amb un embut. No caldria, No caldria, si estàs fent també, doncs això, un bon aport de nutrients, si incorpores més verdura i més fruita, realment ja també té un bon port d'aigua. No? També, llavors hem de ser conscients, però sobretot si la persona no està bevent res d'aigua, està bevent només cervesa, s'entén. Doncs clar, llavors això, hem de desplaçar totalment i incorporar més quantitat d'aigua. S'entén. Però sí, no em regiria 100% com a recomanació que estic donant així a la ràdio, de dir, has de fer 1,5 litres, has de fer 2 litres. Hi ha persones que necessitaran 3, hi ha persones que necessitaran 1, i els funcionarà bé. Cada cos també és diferent, llavors tampoc podem fixar una norma completament. Però sí, ser conscients de si realment estem bevent aigua o no, perquè a vegades això, amb la feina, amb el treball, doncs estem molt ocupats i no som conscients, no hem begut res al llarg del dia també. Doncs tampoc hem de ser també conscients amb aquest part del tema de la nutrició, la part hídrica, la part del consum d'aigua. Has parlat molt d'exercici, o parles molt, ja l'altra vegada has parlat molt d'exercici. Fonamental, doncs, també sí, adaptat a cada persona, adaptat a cada persona, que l'exercici físic... Aquí anava, quan parlem d'exercici físic no vol dir anar al gimnàs 7 cops per setmana, 3 hores per sessió. No. Jo fa uns anys que no vaig al gimnàs, i vaig anar-hi, vaig estar 2 mesos, i vaig cansar. L'ambient de gimnàs és una mica... Que hi ha persones que li encanta, i genial, però hi ha persones que no, i és que tampoc t'has de forçar anar al gimnàs o fer una activitat que no t'agradi. Jo sempre dic, escolta, quina activitat t'agrada? Segurament hi ha alguna cosa que t'agradi. I doncs mira de fer alguna de moviment. Sobretot és més important fer moviment que fer com a tal exercici físic. Això és important. Fer un bon aport de moviment, el cos està pensat per moure's. Ara tu i jo estem, per exemple, aquí sentats, perquè ho requereix ara per les condicions que hi ha, però el cos no està pensat per estar quiet, no? Un cos quiet al final acaba emmalaltint i s'acaba atrofiant, no? Llavors el moviment és el més important, que hi hagi un bon aport de moviment al llarg del dia, inclús dintre de casa, si estem a casa, hi hagi un descans actiu, que es diu un descans actiu, que no està només amb el sofà, sinó que hi ha un moviment també. I després, si podem aplicar una mica d'exercici físic, home, evidentment seria superimportant. La persona que passa de no fer res a fer només un dia a la setmana, el canvi és brutal. És brutal, és molt bo. Més que una persona que fa 4 dies i passa 5. De 4 dies a 5 no tindrà tanta importància o tant impacte positiu que una persona que passa de fer 0 a fer un dia. Llavors, si no fas res, comença amb un dia a la setmana. I comença perquè el dia següent doncs tinguis una miqueta d'agulletes, no? Que tinguis una miqueta, que el cos s'hagi enterat, no? Que has tingut aquest tipus d'exercici físic. Exercici físic, home, doncs buscar que hi hagi, si podem fer una mica de cardio o una mica de força, adaptat. L'ideal seria fer un entrenament que les sigles són HIIT, ve de l'anglès, High Intensity Interval Training, que significa moviment d'entrenament, protocol d'entrenament d'intensitats cardiovascular, i combinar el cardio amb la força, i són exercicis de duració curta, no dura gaire. Un programa de HIIT acostuma a durar no més de 20 o màxim 30 minuts. Llavors això és una cosa que es podria començar a fer 2-3 cops a la setmana, i això t'ajudaria molt. Per què? Perquè estàs barrejant el cardio, hi ha intensitat cardiovascular, pugen i baixen les pulsacions, que això és genial, que és el que necessita el teu cos, i després hi ha una mica d'exercici de força, que en aquest cas pot ser adaptat només amb el teu propi pes corporal o agafant algunes peses, això ja depèn, no? Hi ha molts programes a YouTube que et pots posar directament i posar HIIT, High Intensity Interval Training, i agafar-ne algun que tinguis tu adaptat i començar a fer una miqueta de moviment. Però el més important amb l'exercici físic és que hi hagi intensitats cardiovascular. O sigui, a mi m'és igual quin exercici faci la persona, però si un exercici físic cardiovascular. Moltes persones a vegades es tiren 4 hores a la muntanya caminant tranquil·lament, esperant el seu bocat i tot, han de perdre pes i em diuen, és que no perdo pes, però vaig 4 hores a caminar per la muntanya. I dic, sí, però falta alguna diferent. Potser en mitja hora o en un quart d'hora cada dia pots aconseguir molt més, que si t'agrada ho fas perquè és moviment, i va genial, si això és genial, i l'has de fer, sí, és genial, però si volem ja, per exemple, perdre pes o generar un millor estat de salut també, necessitem generar diferents intensitats cardiovasculars, hem d'entendre, això també si vols, ja parlarem un altre dia, de com cremar el greix, perquè com cremem el greix, no? Hem parlat de recomanacions per perdre pes en quant a alimentació,
però en quant a exercici físic, quins són els mecanismes de biologia que el cos necessita, quins són els 3 passos, que hi ha 3 passos, perquè tu cremis el greix. L'has de desincrustar, l'has de transportar i l'has de cremar. I això molta gent, això la majoria de gent no ho sap, no? Sí. Llavors això es fa amb intensitats cardiovasculars, val? Llavors m'és igual, a persones que potser pujar i baixar escales 5 minuts és suficient, i és un bon exercici físic cardiovascular també, i també de força. Pot ser saltar la comba, per exemple, també, pot ser fer uns burpees, no sé si saps què és un burpees, són aquests exercicis que s'utilitzaven bé de militars, això, baixar, fer una flexió i pujar, no? I saltar, per exemple, no? O fer una sentadilla. Llavors, tampoc fa falta molts recursos apuntar-se al gimnàs, anar aquí cap allà, sinó, tindre un moviment actiu al llarg del dia i intentar, en algun moment al llarg del dia, també tindre alguna intensitat cardiovascular, no? Que el cos, doncs, s'enteri de que has pujat i baixat les pulsacions. És que això t'anirà superbé, regularà un munt de processos a nivell d'hipotàlam, a nivell d'hormones, a nivell de metabolisme. Pensa que abans, a nivell ancestral, nosaltres, sortia el sol, el cortisol s'elevava, i tu ja sorties a caçar, no? Llavors, a caçar, que fos. Llavors tot això està en la nostra biologia, continua en nosaltres. Llavors hem d'intentar generar algun estímul a nivell cardiovascular pel que el cos es torni a regular, perquè després, per exemple, si et costa dormir, que dormis genial, perquè t'has mogut, has anat una mica, has buscat aquests extrems també d'aquesta forma, però ja et dic que no, totalment sempre adaptat a qualsevol persona, i la persona que no està fent res, si comença només amb un dia a la setmana, ja notarà molt benefici. I llavors doncs fer més, no? També anar incrementant aquest exercici físic, que és una de les coses que quan un comença, el cos, si li vas donant, és molt agraït i sempre et va donant més, no? Dius, ostres, abans no podia pujar i baixar les escales del meu pis, no? Del meu edifici, només un cop ja m'ofegava, i ara ja puc fer-ne 4 o 5, perquè el cos es va adaptant, perquè estàs guanyant més capacitat cardiovascular, respiratòria també, més múscul, estàs perdent greix, llavors és que però no tindre la idea de que t'has d'apuntar a un gimnàs o has de fer segons quina marató o has d'estar... No, comença ja a fer alguna coseta, pujar i baixar les escales, saltar la comba, no sé, fer alguna activitat també. Clar, que de fet ja ha de ser un hàbit, no? L'esport o l'activitat ha de ser també un hàbit que ja es mantingui sempre. No només sortiré a córrer perquè em vull aprimar, tornem al mateix, sinó que ja el fet de moure's i tenir una activitat esportiva o fer esport s'ha de mantenir sempre. Clar, l'hauríem de mantindre, si sempre els pacients que jo tinc a consulta al moment els hi costa més, prefereixen fer la dieta ben feta i no fer exercici físic o deixar-ho ja pel final, no? Perquè quan ja s'estanca una mica la cosa i tal, però sempre recomano que si poden fer les dues coses alhora, doncs molt millor, clar. Però ja no només per perdre pes, com hem dit, sinó per dormir millor, per regular tot, per tot. A nivell emocional, jo faig molta referència a nivell emocional perquè crec que és cert. També és una vàlvula d'escape, com hem parlat abans, que en comptes de derivar-la al tema de l'alimentació, doncs ja la derives. I és que el fer més exercici físic, de fet, és una de les coses que ajuda també a regular la gana, a regular també aquests moments d'ansietat, a dolços, a salat. L'exercici físic té molts beneficis associats a part de només l'alimentació, no? Sí, i que pot ser molt ampli, des de córrer, anar amb bici, pujar escales, o ballar, recordeu-me que havies estat un gran ballador, o ets un gran ballador, vaja, encara ho ets, però ho havies estat a nivell professional. Exacte. Doncs ballar també és un molt bon hàbit. Sí, també. És moviment, faltaria potser una miqueta d'exercici més d'exercici de força, com a tal, segons quins balls, Sí. Però com a nivell cardiovascular també, i sobretot també de generar més flexibilitat, també més mobilitat dels nostres ossos, també de les nostres articulacions. Tot això també és molt important, fer alguns estiraments, i tot això també ajuda al nostre cos. Està clar. Mira, hi ha un fet que no hem parlat en cap de les dues seccions que portem aquí a la Calaixera, Cristian, que és el pes ideal. I crec que també és bo. No ens hem d'obsessionar, amb el pes ideal? No, tampoc. Perquè jo m'obsessionaria més... No hem parlat de pesos, és curiós. No, però m'obsessionaria més... Tampoc ens hem d'obsessionar per res, però em preocuparia més que pel pes, per la composició corporal. Perquè al final el nostre cos està fet de diferents elements, no? Però sobretot hi ha molts elements, però normalment hi ha el múscul, no? I el greix. Llavors hi ha persones que potser per pes ideal no estan en pes ideal, però tenen una bona musculatura i un percentatge de greix bo. Llavors aquella persona està molt saludable, està molt sana, no? Pot tindre una miqueta de sobrepès, però si aquella persona està fent exercici de força i s'està cuidant, doncs realment està en sobrepès en quant a IMC, en quant a pes ideal, però a nivell de salut està molt més saludable que una persona que estigui amb un pes ideal,
però que tingui menys múscul i més greix. No, clar. O sigui, llavors ens hem de preocupar més aviat per la composició corporal que tenim que pel pes ideal. Val? Evidentment, segons quin pes, doncs sí, no? Si la persona està amb obesitat, qualsevol persona que està amb obesitat està malalta. És una condició clínica, qualsevol persona ja és una malaltia. Val? I a partir d'aquí, això sí que ho hem de tractar com una malaltia i hem de perdre pes. Val? Però quan ens movem ja en un rang de pes normal o inclús una mica més, seria com el sobrepès en quant a IMC, l'índex de massa corporal, doncs hem de valorar aquesta composició corporal, que a vegades no fa falta que la persona perdi pes per perdre pes. Clar, hi ha constitucions, no? Hi ha molts factors. Hi ha constitucions, genètica, somatotipos, són 1000 coses també que són les que, doncs això, jo a consulta miro, avaluo, veig en quin punt està i a partir d'aquí doncs anem perfilant. No? Aquella persona a vegades que ve pensant que ha de perdre molts quilos, li dic, potser no has de perdre tants, el que has de perdre és greix, val? Anem a perdre greix i que et quedis amb la massa muscular, no perdre quilos per acabar de perdre per això no, perquè jo vull buscar, perquè jo he vist amb aquestes calculadores que hi ha per internet d'IMC que jo he d'arribar a tants quilos, llavors l'obsessió per arribar a aquells quilos, no? Clar, sí. No, jo em preocuparia més per la composició corporal, perquè pots haver perdut 10 quilos i estar molt content, però has perdut potser 8 quilos de múscul. Et trobes inclús pitjor i més fluix i més dèbil que abans. Llavors has de fer una dieta, una alimentació que vagi sempre orientada a millorar la composició corporal, a reduir el greix que tens i augmentar o almenys mantindre el múscul que tens. És el més important. Sí. Doncs un bon pronòstic i un bon objectiu d'aquest any que acaba de començar, tot i que hem de dir-ho, això s'ha de mantenir durant tot l'any, però ben, si hem de començar, podem començar ara a posar atenció a l'alimentació i als nostres bons hàbits alimentaris que justament han de ser sempre bons hàbits saludables. La gent que se senti una mica sobrepassada o que necessiti ajuda o recolzament pot contactar amb un nutricionista, com és el teu cas, Tenen dues formes de contactar amb mi, no? La primera seria, jo passo consulta aquí al Vendrell, al carrer de les Flors, número 40. Molt bé. Estic en un centre d'estètica que es diu Star Guapes. Passo els dimecres, sempre estic els dimecres allà. Em poden trobar, si volen, tota la informació la tenen a internet. Molt bé. Poden buscar a Cristian Fernández, nutricionista, al Google i ja em trobaran allà. Això per si vol vindre alguna persona a nivell presencial. Però si no volen vindre, però volen continuar rebent consells com els que estem donant aquí, també tinc una newsletter. Cada dia, o gairebé cada dia, envio un consell nutricional per perdre pes, per millorar la composició corporal, per tot el que estem parlant. Llavors haurien d'entrar a pierdebarriga.com, que és la pàgina web, posen el seu e-mail i van rebent aquests consells de nutrició i d'alimentació diàriament. És totalment gratuït, inscriure's i també donar-se de baixa també. Vull dir que això també ho poden fer d'entrada perquè puguin rebre bons consells com els que estem donant aquí. Fantàstic. I ho tinc present. Això mateix, aquesta estoneta de ràdio, el segon dimarts de cada mes aquí a la Calaixera, amb la teva participació, que estem molt contents. Que bé. Doncs, Cristian, deixem-ho aquí. Molt bé, Pere. Gràcies per tots aquests consells i això ens retrobem el primer dimarts del mes de febrer. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Igualment. Adéu-siau. Adéu. Informació, entreteniment, seccions, participació, concursos... La Calaixera, un magazín de Ràdio El Vendrell.